Finalment, doncs, amb la idea que haguis escollit, el que farem, segurament, com que tenies un únic concepte, el que farem és definir, no? I posar més detalls sobre aquesta idea que acaba de guanyar. L'anem a definir, anem a veure quines són les coses que ens ajudaran a desenvolupar la possible solució, d'acord? I per fer-ho, el que farem serà avaluar-la, sí? Ho farem, doncs, a través, tenint en compte quins poden ser els nous aliats, quin és el públic objectiu, quines despeses poden aportar el fet, doncs, de desenvolupar aquesta solució i quina és la proposta de valor que estic oferint amb aquesta proposta de solució. No? I finalment el que farem és passar a l'acció i el que farem és un quadre de comandament desenvolupant totes i cada una de les tasques que s'han de fer per arribar a desenvolupar aquesta idea, com quines coses, doncs, descripció de les activitats, l'objectiu, el pressupost i quina és la data prevista en fer cada una de les tasques per desenvolupar finalment el projecte. Espero, doncs, que amb aquests breus resums puguis desenvolupar un bon projecte.